La Nora i el Martí són a casa del Miquel, un amic que viu a la Barceloneta en casa arran de mar. A les golfes de casa hi ha tot de rampimpoines apilades que es fan servir al cap d'èpoques dels nostres avantpassats. Un cofre empolsogat crida la curiositat dels tres bailets. L'obrim? Diu la Nora. Sí, mirem què hi ha dins. Apunta el Martí mentre que el Miquel ja dona una volta a la clau rovellada que treu el cap pel forat del pany d'aquell cofre. Això, obriu el cofre, criatures. Se sent una veu fosca i engrollonada que sembla sortir dins del cofre. Els tres amics se'n queden espantats i sorpresos per aquella veuota misteriosa. Si ara fos afer de ben segur que se'n guardarien prou i massa de voler regirar el ventre d'aquella adromania. D'un gest ràpid han tornat a tancar el cofre de cop, però ja és massa tard. Tres pirates fantasma, com tres figures de fum dibuixades, han tingut temps d'escolar-se per l'obertura del cofre i van prenut forma i cos. Són tres pirates que es tornen de carn i ossos, tenen davant tres pirates autèntics. Soc en Barbarroja, diu tot tibat el pirata més panxut. Rendimonis de cofre tornat. Ja era hora que algun beneit com vosaltres m'alliberés d'aquest bagul encantat. I jo sóc en Dragut. Que xaia, quines ganes tenia de poder estar amb les cames fins-ho fer-me a la mar i tornar a saltar vaixells i esquitxar-me la camisa amb la sang calenta de les meves víctimes. Diu un segon pirata. Jo sóc el Joan de Torrelles. Què? Mira-te'ls, quins ullets de peix bullit que fan aquests passerells. Feu bé de tenir por, colla d'embrunes. Au, va, sigueu bonets i doneu-nos la clau del cofre, que a dintre hi queden encara 97 pirates més, diu un barbaret. Mentre els tres malfactors es presentaven fent la fatxenda, la Nora, assegurada a terra, ha tingut temps d'amagar-se dissimuladament la clau del cofre a les seves trenes. La clau, dieu? No sé pas on és, la clau. Deu ser perquè aquí a la vora, suposo. Diu la Nora! Mal llamp us perteneixi a tots tres en 1000 trossos. Crida furiós el Barbarroja, que us penseu que em fareu combrellar amb rodes de molí? Val més que ens ajudeu perquè, si no, ja heu begut oli morralla. Sí, això! Diuen fent un duet el Dragut i el Torrelles. Va, toquem els dos. O em porteu, canalla? Pregunta el Barbarroja. Doncs, a les danses
Si al Museu Marítim hi ha la Galeria Reial d'en Joan d'Àustria. Diu amb veu tremolosa Martí. I ja veus tots sis caminant cap a les drassanes. Arribats allà, als pirates se li il·lumina el semblant. Ja s'imaginen posseint aquella majestuosa nau. S'enfilen. Es passegen nerviosos per la coberta. Passegen cops de sabre. Enfilen el pit aspirant i l'aire humit del mar que volen solcar criden, gesticulen. Els visitants del museu se'ls miren entusiasmats i acaben aplaudint el que es sembla una curiosa representació teatral. Als tres pirates els canvia la cara de cop. Veure la cara festiva de la gent els enutja, se senten ridículs, no entenen res del que està passant. És que ja no fem por? Es pregunten. Els tres vells llops de mar, absolutament trabalsats, puguen amb la cua entre les cames. Caminen encregats per la ràbia i passes els porten de la Rambla amunt. Allà hi descobreixen una noia que fa d'estàtua disfressada de princesa xinesa. Ei, tu, ensucrada, vine cop aquí. El teu pare ja cal prepari uns quants cofres ben farcits d'or. Si et vol tornar a veure la tan rillera, diu en Barbarroja. Els turistes que són a la Rambla s'ho miren encursits i fan fotos. Els pirates mostren pànic davant dels fleixos de les càmeres. Els malvats pirates estan confusos, avergonyits i capcots es retiren de l'escena a poc, amb cara de pomes agres. Asseguren encara els tres bailets. El món s'ha tornat boig. Comenta el Dragut. Comenta el Dragut. Et ben juro que tens tota la raó, Dragut. Mengem els cors i el pan major i se me'n passa un tauró, diu el Torrelles. Tornem a port, grumets, ordena el Barbarroja. A les golfes hi falta gent. I així és com els pirates i els tres amics tornen a casa de Miquel, fan el camí en silenci. Quan són a les golfes, la Nora assenyala la clau que havia amagat. Obre el cofre i els pirates, amb un posat ben moix, i entren i s'esfumen, amb una facilitat màgica. Que no en surtin mai més. La Nora, el Martí i el Miquel tanquen de nou el cofre, ja està seguit i seuen a sobre instintivament, com per evitar que els pirates puguin tornar a sortir-ne. Els tres amics confosen encara per l'estranya aventura que acaben de viure. Surten de casa i es dirigeixen gairebé sense dir-s'ho cap al moll de rellotge.
el moll dels pescadors de Barcelona. Allà, la Nora obre la mà que guarda la clau del misteriós cofre dels pirates. Tots tres amics es miren i les mirades parlen per si mateixes. La Nora llança la clau a les aigües per boles del pot. Un aplaudiment.